Preparats per suar-la? Ja! Bon dia, penya! Què tal? Com esteu? Doncs nosaltres molt bé, aquí hem fet la nostra caminadeta per arribar fins aquí al Puig de les Tres Creus i avui doncs farem una nova sessió d'esport aquí dalt a l'aire lliure! Avui que fa un dia molt maco, l'aprofitarem. Estupendo. A veure, us expliquem una mica què farem. Mireu, farem passos laterals amb goma, aquesta, perquè faci resistència. Mentre l'altre fa Braços amb aquesta l'altra. goma màstica. Després farem bicicleta per fer abdominals. Després farem tríceps, el TRX, i l'altre anirà pujant aquí. Anar fent salts, Sí, anar saltant. no tenim la caixa, però tenim els pedestals. Exacte. És el pedestal, fins aquí no fem la caixa. Fem el pedestal. Després farem un altre abdominal de pujar i baixar les cames, allò que no acabes d'arribar a terra i les has de tornar a pujar. Llavors, amb el TRX farem bíceps de dues maneres diferents i 15 segudetes d'esquena amb esquena. Ens veureu aquí. Això serà divertit, perquè ja veuràs tu. Sí, veuràs tu com no caiem. Ja veuràs tu com no caiem. 14. Apreta! Ara, home! És com si estiguessin a la paret. Va, 12, 15. Vale. T'ho he col·locat a la part baixa de la meva esquena, vale? Aquí ho he entès, sí ho he entès. Sí? 1, 2, 3. 1, 2, 4. No sé, rellisco. Aquesta roba. 8. No! Rellisco? Rellisques? És les collons d'aquesta. És la roba aquesta. Aquella pell. Entra ben bé. Ah, però no 10? No? 10. 11, 12, 15. Vale. Després, mentre una està acabant de fer les pujades i baixades del TRX, l'altra començarà a fer abdominals laterals. Quan la que està fent abdominals laterals acabi, l'altra s'hi posarà i la que havia fet els abdominals farà un circuit. Amb el TRX, com si fessin flexions a terra. Després, cap allà hi ha unes escales i el que farem serà pujar les escales amb peus junts, una amb una, de dos amb dos, això que cadascú com pugui i llavors ens veureu passat 4 vegades així, 1, 2, 3, 4, per aquí davant perquè farem uns sprints. I això 4 vegades. Farem 4 vegades. Algunes coses farem 4 vegades, altres farem 3, però anirem fent. Exacte. Bueno, és el segon cop que el fem, és el primer que el gravem, però és el segon cop que el fem. Exacte, aquest. I ens agrada molt. O sigui, es poden... Encara es pot complicar més, però de moment farem 4 dies, que el farem tal qual, i alguna petita variació, però poca cosa, i a partir dels 4 cops, llavors ja sí, a partir d'allà ja farem més fort. Al ser una bona base, llavors pots modificar l'estructura de l'edifici. Fantàstic. El resum seria aquest. Molt bé, doncs res, ja ho sabeu. Seguiu-nos al ritme!